Em dic Marta País Espluga i vinc a entrar en matèria. La paraula sostenibilitat s'ha fet servir de moltes formes per parlar de moltes coses i s'ha utilitzat amb excés i de vegades de forma molt dispersa. Sostenibilitat, precisament, és un terme abreviat que ve de desenvolupament sostenible. Això neix l'any 87, el famós informe Our Common Future, és l'informe de la Comissió Brundtland, que definia desenvolupament sostenible com aquell desenvolupament que permet satisfer les necessitats presents, les generacions presents, sense comprometre les necessitats de les generacions futures. La sostenibilitat seria interrompre l'estatus quo actual. Es tracta de transformar el sistema en el qual vivim de forma no lateral, de forma no testimonial, sinó entrant en transformar processos, projectes i les polítiques de la companyia. No pot ser una cosa que sigui senzilla de fer les companyies, no pot ser lateral, sinó que afecta a processos, a projectes, a les polítiques ambientals. De vegades també l'imaginari col·lectiu ens porta a pensar en sostenibilitat com a coses verdes, coses reciclades, gent abraçant arbres. Aquest imaginari col·lectiu, aquest pensament de la sostenibilitat ens frena el desenvolupament necessari que requereix una transformació sostenible a les empreses. La sostenibilitat és el marc on canviar la mirada per pensar on rau el valor i com crear-ne de nou de maneres diferents. Però per treballar la sostenibilitat hem de canviar el paradigma del que són els límits. Tots sabem que hi ha uns límits planetaris que ens poden portar al col·lapse si els sobrepassem. Hem d'incorporar també aquesta mirada de límits en l'economia lineal en la qual vivim. Incorporar aquests límits també dins dels negocis genera nous canvis, nous processos i nous projectes dins del marc de sostenibilitat i, sobretot, nous models de negoci. Els principals reptes als quals s'enfronten les empreses, des de la meva experiència, bàsicament serien 6. Començaríem per la transversalitat. Hem d'entendre la sostenibilitat com un procés de transformació del model de negoci. L'altre repte és entendre el planeta com a client, passar d'una mirada de disseny centrat en l'usuari a una mirada de disseny centrat en el planeta, que inclou aquest usuari. El tercer punt és la innovació. Hem d'entendre la sostenibilitat com a palanca d'innovació que permet precisament transformar i diferenciar-nos i generar nous serveis i nous productes. El quart repte seria concretar el discurs ambiental. I aquest repte és potser dels més difícils perquè requereix una implementació tècnica basada en ciència, requereix també una implementació estratègica, no podem anar tot, hem de seleccionar quins territoris de la sostenibilitat podem atacar i finalment que sigui visible, que sigui real en productes i en serveis. El cinquè repte és l'execució. Si no executem la sostenibilitat, si no és visible en productes i en serveis, no existeix, no som una empresa sostenible. I finalment, per desenvolupar aquests 5 reptes és fonamental el sisè, que és la cultura ambiental. De la mateixa forma que hem desenvolupat, que ens hem format en habilitats digitals per desenvolupar una transformació digital a les empreses, hem de desenvolupar, ens hem de formar en habilitats ambientals per ser capaços de transformar de forma sostenible els nostres negocis. La sostenibilitat es pot convertir en un avantatge competitiu per a les empreses si entenem que estem en un nou context, perquè la sostenibilitat, si l'entenem com a oportunitat d'innovació, ens permet diferenciar i transformar, evolucionar els nostres serveis i productes en aquest nou context i generar una diferència en el mercat en el que estiguem. Hem d'entendre que vivim en un context nou. Apple, Google, Meta són triomfadors a l'entorn digital perquè van entendre la transformació digital com a context. De la mateixa forma que no entenem la digitalització com a convertir factures en PDF, hem d'entendre que la sostenibilitat no va de posar papereres de reciclatge o comptar CO2, sinó de transformar i d'entendre el context ambiental en el nou model de negoci. Perquè els nostres missatges siguin transparents i creïbles per a stakeholders, ens hem d'enfocar en l'execució. Prou parlar, prou conscienciar i desenvolupem la sostenibilitat en els serveis i en els productes. Oferim solucions als clients i als stakeholders perquè vegin que la sostenibilitat és real en el nostre model de negoci. Així, per tal que els nostres productes i serveis siguin creïbles a nivell de sostenibilitat, hauríem de reunir 3 condicions. La primera és que el producte sigui coherent amb el nostre model i proposta de negoci. El segon és que el nostre producte sigui rellevant pel client. I finalment, el tercer requisit és que tingui un impacte realment transformador en medi ambient. En el cas de DKB, per exemple, hem generat una solució de salut digital que es diu Dosi de Natura,
dins de l'ecosistema de salut digital de DKB, on els nostres clients poden mesurar el temps que passen en verd, el temps que passen exposats en verds i veure si assoleixen la dosi de natura recomanada. Això és coherent amb el model de negoci, és rellevant pel client i, a més, encaixa amb un impacte transformador en el medi ambient. També hi ha un altre exemple. Tenim un projecte que es diu Bosc Memorial, vinculat als assegurats de vida i de funerals, de decesos, en el qual plantem un arbre en record de cadascuna de les persones, dels clients que han mort cada any, però aquests arbres es planten en espais que s'han cremat a Espanya, de forma que les famílies tenen un punt, un anclatge, i a més poden deixar una frase en record d'aquests familiars. Els reptes de futur que hauran d'afrontar les empreses a nivell de sostenibilitat tindran molt a veure amb el context de disrupció que estem visquent, no només tecnològic, sinó també ambiental. Actualment els negocis se centren en evitar greenwashing, en comptar CO2, en complir la normativa legal, però en un horitzó de 2 anys hi haurem de plantejar productes i serveis que siguin coherents amb les expectatives del client. En un horitzó de 5 anys podem pensar en diferenciar-nos, en utilitzar sostenibilitat per diferenciar-nos en el nostre mercat. I d'aquí 10 anys hem d'entendre que el nostre model de negoci haurà evolucionat amb uns nous clients, amb un nou context que encara no coneixem, però que la sostenibilitat ens ajuda a que aquest model de negoci sigui prou robust i sobretot que sigui viable en aquest nou context. El repte també és abandonar aquesta mirada lineal, entendre que la interpretació del món que hem fet fins ara de recurs a residu que desapareix màgicament és falsa, de fet no ha existit mai. Hem de passar de dir que cuidem el medi ambient, que protegim el medi ambient, a dir que som part de l'entorn, que nosaltres mateixos som natura. I això vol dir incorporar complexitat, mirada sistèmica, regeneració en els propis models de negoci. I no es pot fer des d'un departament lateral. Hem d'incorporar la sostenibilitat de forma transversal, ha d'estar incorporada en el core del negoci. I per què? Bàsicament per crear un futur millor, un futur desitjable i un futur accessible. I això implica, bàsicament, canviar cultura, entendre els impactes ambientals i, sobretot, canviar el nostre model de negoci. I arribats aquí ens toca prendre una decisió, si ens quedem aclaparats per la transformació ambiental necessària o la prenem com a fulla de ruta pels nostres negocis.